Avui sí que, abans de començar, sí que voldria fer un esment especial que avui ens falta, a part d'una regidora, la Susana Roura, que per motius professionals, sí que ens falta la Carme Boé, la regidora que aquesta mateixa tarda ha tingut la pèrdua de la seva germana. M'agradaria que tots plegats poguéssim acompanyar el sentiment com a companys de consistori en aquests moments tan difícils per la seva família. Vol dir que li voldria fer un petit reconeixement. Moltes gràcies. Dit això, passem als punts del ple. Passem al punt 13, aprovar el conveni de col·laboració entre Ajuntament de Vic i l'entitat Obra Atlètica Recreativa OAR Vic i autoritzar la despesa plurianual del conveni. Gràcies, senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, primer de tot, des del nostre grup municipal també volem fer arribar el nostre condol a la regidora Carme Boé i a tota la seva família. Dit això, doncs nosaltres sí que donarem suport a aquesta proposta. Crec que se'ns va explicar detalladament tant a la reunió de l'IME com a la corresponent comissió. Nosaltres sempre hem dit que som partidaris de facilitar i ajudar les entitats esportives que hi ha aquí a la ciutat de Vic, i a més també som del parer que reconeixem la bona tasca i la bona labor que fa el club esportiu OAR Vic dintre de la nostra ciutat. I a més, jo crec que no tindria massa sentit votar-hi en contra, inclús abstenir-se, tenint en compte que això no modifica res del que ja s'ha fet els darrers últims anys amb aquesta entitat. O sigui, no significa un esforç més econòmic per l'Ajuntament de Vic. Per tant, en aquest sentit, el vot del grup municipal de Plataforma Vigatana serà favorable a la proposta. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovat. Passem a assumptes d'urgència, control dels òrgans de la corporació, amb vist a la relació de decrets i d'actes de Junta de Govern. I amb tot això passem a les mocions i passem a la moció presentada per Esquerra Som Vic per reprendre d'immediat els treballs per a la redacció del Reglament de Participació Ciutadana i el Reglament Orgànic Municipal de l'Ajuntament de Vic. Senyor Anglada. Sí, bé, després de sentir el representant del grup antisistema i violents que tenim aquí a la ciutat de Vic, els de Capgirem Vic, la veritat és que poca cosa ha dit, perquè més aviat em recordava a un disco ratllat, perquè sempre diuen el mateix. Sort en tenim que aquí a aquest Ajuntament hi ha sentit comú, hi ha ganes de voluntat de treballar per la ciutat i, evidentment, les propostes de Capgirem Vic, la majoria de grups municipals d'aquest consistori se la passen, ja saben per on allà, com vull dir, pel forro. Algun dia, dit això, algun dia ens hauríem de preguntar qui ha estat el motiu o els motius per als quals aquest Ajuntament encara no hagi actualitzat el seu reglament orgànic municipal, podríem dir el ROM, no? Sí que és cert que en aquest transcurs d'aquest mandat s'hi ha treballat, però això ja ve des de l'any 2007 o 2008 amb el mandat com a alcalde del senyor Viladrodal, i crec que hi havia regidors d'aquest consistori, com la mateixa alcaldessa, i s'ha de dir obertament que si el reglament orgànic municipal no es va aprovar va ser, evidentment, per les incongruències del grup municipal de la CUP, perquè es feia el que deien ells al 100% o no es feia el ROM. Per tant, si hi ha algun culpable que aquí en aquest Ajuntament, en aquesta ciutat, encara no hi hagi un ROM, és, evidentment, per culpa, repeteixo, d'aquests antisistemes i anticapitalistes i violents de Capgirem Vic i la CUP en general. Tot apuntava, però, que en aquest mandat hi havia voluntat suficient per l'aprovació d'una vegada per totes del nou reglament municipal. És cert, i s'ha de dir, que hi hem dedicat algunes sessions en el transcurs d'aquest mandat, però sembla ser que per obra de l'Esperit Sant la cosa ha quedat amb el bagul dels records. Volem recordar també que el nostre grup municipal de Plataforma Vigatana ha fet en el transcurs dels últims mesos dues preguntes referides al perquè de l'aturada d'aquest nou reglament. Tot i estant d'acord amb la moció, entenem també que hauria estat millor segurament parlant-ne en qualsevol d'algunes de les comissions o a la Junta de Portaveu. Dit això, també hem de dir, i després de veure, i ho hem de dir obertament, la poca voluntat, en aquest cas per part de l'equip de govern, de tirar endavant les actuacions del ROM, podem entendre també la presentació d'aquesta moció.
Entenem, doncs, que és necessari posar al dia aquest reglament orgànic municipal que ha de regular l'organització i el funcionament de l'Ajuntament i els seus òrgans. En definitiva, un instrument que ha de regular el règim organitzatiu i de funcionament de l'Ajuntament i dels seus òrgans, que articulen els drets i deures dels membres de la corporació municipal. Per tant, som partidaris de la redacció definitiva d'un reglament orgànic municipal obert, adaptat als nous temps, dinàmic i participatiu. Sincerament, i ho dic de tot cor, creiem que amb l'esforç de tots els grups municipals que hi participem ho podem aconseguir. Segurament a molts ens quedarà curt en alguns temes, mentre que en d'altres serà generós. Això és el que passa quan es negocia. Mai tothom no sempre aconsegueix el que vol, malgrat alguns, com els de Capgirem Vic, volen aconseguir sempre tot el que proposen ells. I això, en democràcia, és impossible. Però el que sí és possible aconseguir un acord el suficientment ampli i generós que mantingui pinzellades de tots i cadascuna de les formacions polítiques que ens formem part d'aquest consistori. Per tant, diríem que estem d'acord en el primer i segon punt dels acords, és a dir, reiniciar els treballs del reglament orgànic municipal com el reglament de participació ciutadana. Però sí que els hi demanaríem segurament, i no veiem prou lògic ni encertat, doncs el tercer punt de l'acord, ja que aquest s'hauria de treballar en la corresponent comissió que es facin per parlar d'aquest nou ROM. Moltes gràcies. Senyor Anglada. Bé, no, nosaltres, com hem dit, que si es manté la moció, podríem dir, amb els tres acords, hi votarem en contra, ja ho hem dit. Crec que no és correcte que ja s'obligui aquí en aquest Ajuntament, hi ha unes pautes concretes. Hem dit que sí que hi estàvem d'acord amb el que sigui reiniciar les taules de sessió dintre d'una comissió o una junta de portaveus del ROM, però entenem que tot això s'ha de discutir dintre en aquesta comissió. De totes maneres, tant si tira endavant com si no tira endavant la moció, crec que és positiu que ens tornem a reunir per plantejar un altre cop de veure si podem enllestir definitivament el que és aquest ROU, i jo estic segur que, tal com he dit abans, vull dir, els grups democràtics d'aquest Ajuntament, tal com hem participat a les jornades del ROM, i continuarem participant. I estic convençut que si en aquestes reunions, evidentment, que no hi seran els representants violents de Capgirem Vic o la CUP, estic segur que tant el grup municipal que està governant la ciutat de Vic, com Esquerra Republicana, com Vic per Tots, com Plataforma Vigatana, arribarem a un acord i estic segur que podrem tirar endavant aquest famós ROM. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció? Vots en contra de la moció? Queda aprovada. Passem a l'altra moció presentada per Capgirem Vic per fer efectiu l'avís de la població sobre la superació d'ozó troposfèric en el llindar d'informació a la zona de qualitat de l'aire de la Plana de Vic. Sí, gràcies. Sens dubte, cal estar alerta per controlar la superació d'ozó, ja que aquesta és vital per a la salut de totes les persones. Vic, juntament amb Barcelona, el Vallès i el Baix Llobregat, són les zones més contaminades de Catalunya. No és la primera vegada que ni Vic ni la comarca d'Osona reben un avís informant-nos que hem superat els llindars de l'ozó troposfèric. Ho diu l'Organització Mundial de la Salut, OMS, ja ha alertat en diferents ocasions dels seus perills que la contaminació de l'aire pot provocar a tot el món. Val a dir, però, que el 80% de les ciutats que analitza l'OMS, 3.000 ciutats en més de 300 països, superen en llindars de contaminació. Aquestes dades són preocupants, ja que la pol·lució de l'aire és una de les causes que produeix el càncer. Així doncs, el que ens hauríem de preguntar és si realment la Generalitat de Catalunya està complint o no amb les normatives europees sobre contaminació de l'aire. Malauradament, i tal com hem dit abans, Vic continua sent una de les zones més contaminades d'arreu del país. En aquest sentit, hem de dir que la nostra ciutat disposa d'una estació de control d'ozó troposfèric que capta en continu les dades dels contaminants i constaten els problemes de contaminació. Hauríem d'entendre, doncs, que des de l'Ajuntament de Vic es duen a terme constantment la vigilància de l'ozó troposfèric, és a dir, un seguiment dels nivells d'ozó en els períodes de més risc.
uns períodes que oscil·len entre el mes de maig i el mes de setembre, tots els dies de la setmana, per tal d'avisar la població tan aviat com sigui possible. De totes maneres, i tenint en compte que des de l'Ajuntament ja es prenen les mesures necessàries, des del nostre grup municipal som partidaris que quantes més mesures es prenguin per controlar els efectes negatius que comporta l'ozó troposfèric, molt millor per a tots. Moltes gràcies. Doncs passem, si queden acceptades les esmenes, no hi ha ningú cap inconvenient, doncs posem a votació la moció. Vots a favor? Doncs queda aprovada la moció. I passem a l'altra moció de Capgirem Vic per la creació d'un protocol contra les agressions sexistes als grans esdeveniments d'oci o festius a Vic. Senyor Anglada. Gràcies. Bé, és un fet evident que tots estem en contra de les agressions sexistes. Segurament les violències sexistes són encara una de les formes de violència masclista que es manifesten en molts àmbits de la nostra societat. Per tant, diríem que qualsevol mesura que garanteixi més seguretat per tal d'evitar les agressions sexistes seran benvingudes des del nostre grup municipal de Plataforma Bigatana. El que cal preguntar-se és si aquest és un fet habitual a la nostra ciutat. Pel que hem pogut saber, al nostre grup municipal pràcticament no consten ni a la Guàrdia Urbana ni als Mossos d'Esquadra denúncies relacionades amb agressions sexistes a la nostra ciutat. Com tampoc ens consta que ni al transcurs de la Festa Major de Vic o en altres esdeveniments de la nostra ciutat s'hagin patit aquestes menes d'agressions. De totes maneres, la lluita contra la violència cap a les dones, pel fet de ser dones, ha de ser una prioritat per qualsevol administració i per descomptat de l'Ajuntament de Vic. És possiblement en els períodes de festa en què la tolerància davant aquest tipus de comportaments masclistes incrementa una mena de tot s'hi val. Diríem que són la punta de l'iceberg d'una violència que troba en l'abús de l'alcohol i les drogues, amb això en som prou coneixedors els que presenten aquesta moció, els violents de Capgirem Vic, que coneixen molt bé aquest món de l'alcohol i de les drogues, i les aglomeracions, l'excusa i l'actitud perfecta per a aquest tipus d'agressions. Per això no cal escarmitar esforços des de les pròpies administracions a l'hora de fer qualsevol campanya de prevenció i lluita contra les agressions sexistes. Campanyes de caràcter eminentment preventives perquè han de pretendre visibilitzar el rebuig de tota la ciutadania davant de qualsevol tipus d'agressió sexistes. Per tant, el nostre grup estem totalment d'acord en el primer punt de la moció on es demana la creació d'una comissió amb l'objectiu de crear un protocol, evidentment, en tots els grups municipals d'aquest consistori que han estat elegits democràticament. Però també hem de dir que trobem innecessaris els demés acords, ja que aquests els hauríem de determinar en tot cas dintre d'aquesta comissió que hauria de ser la responsable de crear aquest protocol contra les agressions sexistes. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor de la moció. Queda aprovada. I ara passem a la moció presentada per Plataforma Bigatana per instar el Govern de l'Estat a rebaixar l'IVA cultural en el cinema. Sí, bé, no, la retiro i ja la presentaré en un proper ple, per uns motius que ara no venen al cas. Molt bé, doncs un cop retirada passem ja a les pregs i preguntes. Passem ara a les preguntes de Plataforma Bigatana. Quines previsions s'han pres enguany per al Birra Nostrum, senyor Anglada? Sí, al final s'ho miré segurament amb en Benjamí i amb l'Arnau, tant parlar d'ells dos. Abans, permeti'm que li voldria fer una prèvia, no per res, però ja ho tingui present en altres ocasions, perquè avui he vist que ha donat la paraula dues vegades seguida amb el regidor Arnau Martí per al·lusions, la qual cosa no hi tinc cap inconvenient. Però jo li recordo que no fa pas més, no sé si un ple o dos, per al·lusions també vaig demanar la paraula jo, i vostè em va dir que no podia replicar. Solament dic que ho tingui en compte per una altra vegada, El Roma ens ho arreglarà tot. No, ho dic per una altra vegada, que ho tingui en compte si algun grup municipal parla de la meva persona o del meu grup, que jo també per al·lusions pugui parlar per no fer discriminacions. I ara anem a lo que era la pregunta. Bé, sembla ser que, com s'ha vist aquí, que les veritats els hi sol fer bastant mal amb el grup de Capgirem
Vic que tenim aquí en aquests consistoris. Mirin, ho deien els radicals i els violents de Capgirem Vic. Senyor Anglada, No, sí que... un cop m'ha passat per alt... No, però ho continuaré dient. De la mateixa manera ells que diuen coses que no diuen. Senyor Anglada, un cop m'ha passat per alt, ara no passarà per alt. Si utilitza aquestes paraules no tindrà la paraula en aquest sentit. És igual. Llavors, sigui, jo li dic una cosa, de la mateixa manera... Fem-ho fàcil tots, que puguem fer la pregunta i estalvis. Parli de Capgirem i no hi posem tots atributs, que aquí una mica massa posem tots atributs a les preguntes i coses i afirmacions que fem que tothom dona lliçons. Jo li agrairia, sisplau, que parli del partit, però no posi atributs. Gràcies. De la mateixa manera que vostè em demana a mi que no posi atributs, no en posaré, però que tampoc en posin ells. Quedi clar. Mentre ells posin els atributs que vostè ja sap que estan posant, jo els continuo titllant de radicals i violents. Per la meva part, estic disposat a no posar cap atribut, però parli vostè amb ells i també prohibeixi que no posin atributs. D'aquesta manera ens entendrem, perquè, esclar, si ells han de tenir més privilegis que jo, no hi estic d'acord. Bé, com vostès saben, l'any passat jo vaig interpel·lar una pregunta, avui no sé si me la podrà contestar, perquè possiblement la que me l'havia de contestar era la senyora Susana Roure, i per les circumstàncies que sigui no pot venir. Si me la contesta algú de l'equip de govern, perfecte, i si no, sí que els agrairia que fos un tema que m'ho fessin arribar per escrit. Saben vostès, no l'any passat, sinó molts anys, però l'any passat vaig portar una sèrie de fotografies que quan es fa aquest esdeveniment del Birarròssum, doncs concretament el que són els carrers del centre històric de Vic, doncs la gent hi fa totes les necessitats tal i qual. L'any passat la senyora Susana em va dir que ja sabien quines mesures havien de prendre per prevenir que això no passés, i aquest any m'adelanto abans de la festa major per recordar-los i veure quines mesures prendran perquè enguany no torni a passar el que ha passat els darrers anys. Li passem una primera informació i potser l'haurem de complementar un cop puguem parlar amb la senyora Roure. Senyor Soldevila. Gràcies, alcaldessa. Sí que segurament haurem d'acabar de complementar per escrit, perquè totes el detall no les conec, però sí que conec perfectament perquè vaig assistir a la reunió que vam fer per segon any consecutiu amb els veïns dels carrers del carrer de la Riera i els organitzadors del Birarròstrum, més aviat són els organitzadors de la festa jove, de la festa major jove, per buscar una sèrie de punts de consens per poder evitar aquest tipus de coses que es fan. Els punts en concrets n'hi havia diversos, sobretot molts eren informatius, de rètols, temes de neteja, i llavors es van consensuar entre tots i s'aplicaran. Concretament, punt per punt quins són, si voleu els passarem llavors per escrit. Moltes gràcies. Ens podria dir si hi ha hagut algun funcionari d'aquest Ajuntament que hagi participat a la campanya que ha engegat la intersindical CSC, que es diu Jo m'hi apunto? Sí, els funcionaris fa setmanes que són el centre del debat polític arran de la voluntat per part del govern de la Generalitat i després del no acord amb el govern de l'Estat de convocar el referèndum unilateral. Tal com diu la pregunta, sabem que la intersindical CSC està fent xerrades per orientar els funcionaris de les administracions. Ens podrien dir si en aquestes xerrades hi han assistit alguns funcionaris d'aquest Ajuntament o no, simplement això. A dia d'avui no hem tingut ni temps de poder-ho demanar, si cas li contestarem per escrit, perquè al rebre la pregunta al dematí no hem fet aquesta supervisió, no ho sabem, no li podem contestar, ja li passarem per escrit i ho demanarem. No sabem tots els funcionaris, si algú s'hi ha presentat, a la casa som força colla, però ja li passarem. Ha mantingut aquest Ajuntament alguna reunió per tal de concretar on posaran les urnes el dia del referèndum? Evidentment, si és que hi ha referèndum. Perdó. Sí, aprofito, ja que ha dit que m'ho faran arribar per escrit, espero que no faci el mateix com en aquella instància que vaig entrar. Ja sé que se li escapa el riure per sota el nas. Ja sap de què parlo, no? Ja li hem contestat, aquella. No, que jo sàpiga, no. Portem 4 mesos. Coses que s'encallen, sí. No, això ho dic perquè no l'he rebuda. Endavant. Bueno, tirem. No l'he rebuda, però bueno, he aprofitat ja de dir-me que em faran arribar aquest escrit i que al mateix temps aprofito per dir això perquè cada ple dic el mateix. Al final hauré de presentar una moció. Bueno, també ens hem assabentat que ajuntaments de l'AMI han assistit a reunions per buscar
on o com col·locaran les urnes d'aquest possible referèndum unilateral que vol convocar el govern de la Generalitat. Tenint en compte que aquest Ajuntament està associat a l'AMI, ens podrien dir si aquest Ajuntament ha assistit en alguna d'aquestes reunions? De moment no hi ha hagut cap reunió, però sí que hi haurà referèndum. Bueno, molt bé. Continuarà mantenint l'Ajuntament la presència d'animals a les fires com el Làctium i el Mercat del Ram? Sí, sí. M'agrada aquest convenciment que té, senyora NR. Sí, vam llegir que hi va haver una plataforma, no me'n recordo el nom, que demanava firmes perquè es retiressin els animals tant a la fira del que és el Làctium i el Mercat del Ram. També vam llegir a través dels mitjans de comunicació l'informe que va fer l'Ajuntament de Vic dient que tot estava en regla i tot estava en condicions. Nosaltres, el nostre grup municipal de Plataforma Vigatana, no tenim cap inconvenient en que la Fira de Làctium i el Mercat del Ram hi hagi el bestiar que hi hagi, perquè si no, no sé quin sentit tindria que es fes el Mercat del Ram sense el bestiar que hi ha. En tot cas, llegint l'informe de l'Ajuntament és per saber si l'equip de govern, que entenem que sí, continuarà mantenint aquestes mateixes tradicions a la Fira del Làctium i al Mercat del Ram i continuarà havent-hi el bestiar. Senyor Dòniga. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, senyor regidor, això no és un espectacle i tampoc és un circ. Simplement les fires són línies de promoció econòmica d'empreses que hem de protegir, són béns jurídics protegits i els animals compleixen amb rigorositat la màxima qualitat possible, tant temes sanitaris i temes ambientals com temes ergonòmics. Fixi's que al Mercat del Ram fins i tot un veterinari ens van fer retirar 2 cabretes perquè no complien les condicions ergonòmiques. Aleshores vull dir que estem gairebé ratllem el límit de la perfecció en confort. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Per quin motiu s'ha deixat de fer el minut de silenci per condemnar els atemptats terroristes islamistes? Sí, estàvem acostumats que des d'aquí a l'Ajuntament, des de protocol, cada vegada que hi havia un atemptat, fos islamista o fos d'una altra cosa, per desgràcia, vull dir, hem de dir que la majoria, tots els atemptats són dels grups radicals islamistes, però se'ns convocava a tots els regidors d'aquest consistori a fer un minut de silenci a sota balcó de l'Ajuntament. Hem trobat estrany que en aquests 2 últims atemptats que hi ha hagut, un a Manchester i l'altre recentment a Londres, doncs dins de l'Ajuntament de Vic no se'ns hagi convocat a fer aquest minut de silenci. Esclar, igual ens hem pensat, el nostre grup municipal, o jo concretament, que han rebut alguna pressió d'algun grup islamista d'aquí a la ciutat perquè no es fes aquest minut de silenci, perquè si no ho entendríem per què s'ha deixat de fer repentment aquest minut de silenci. Nosaltres no l'hem deixat de fer. Nosaltres sempre convoquem quan rebem que l'Associació Catalana de Municipis convoca a tots els municipis i immediatament nosaltres també ho fem seguint aquesta normativa. Que hagi coincidit alguna amb que ha estat aquest pont, que potser hi ha hagut algun dia de festa i no hem pogut convocar, però la intenció és que quan se'ns convoca a nivell general de tots els municipis, nosaltres seguim com fan a tots els municipis. Vull dir que si ha passat alguna cosa ho desconeixo, però vull dir que si es rep aquesta ordre, diguem, o que aquesta recomanació per part de l'Associació Catalana de Municipis, nosaltres sempre la complim. Vull dir, la intenció és continuar-ho fent. Passem als pregs. Queixes de diverses persones al dinar de la Festa de la Primavera de la gent gran de Vic. Sí, les queixes, evidentment, no va ser ni per l'organització, ni va ser pel dinar que hi va haver, que a més va estar molt bé i la gent contenta. L'única cosa que la queixa jo els hi haig de dir, perquè a mi m'ho van comentar, i no m'ho va comentar una persona, m'ho van comentar més d'unes persones que hi havia més allà al dinar, i a més em consta que també per un cantó o altre ha arribat a l'equip de govern. La gent se'ns queixa perquè els que serveixen el dinar, que són gent de col·legi, doncs no faig dir si eren 30 o 40 persones, però la gent els hi molesta que hi hagi 2 o 3 persones que a l'hora de servir el dinar portin el vel. Llavors, el que em demanaven era fer un prec, a veure si se'ls hi podria dir a aquestes persones que al moment que vinguin a servir el dinar doncs no portin el vel. Jo crec que és una cosa de sentit comú. Senyor Solà. Bé, jo quan he llegit la pregunta pensava realment que era alguna cosa del dinar. Ara, no, bé, alguna cosa del dinar i no aquest tipus de queixa. A nosaltres no ens ha vingut cap
ningú, i vull dir, aquesta pregunta em sembla que està fora de lloc. Crec que hauríem de tenir clar que nosaltres respectem totes les diferències i totes les religions i, evidentment, són nois i noies que van a les nostres escoles i no farem mai cap tipus d'aquesta apreciació que vostè ha fet. Passem a la pregunta 2 i 3, que no sé si la pot deixar perquè falta. Diu, una és posi en ordre el descontrol de les bicicletes que passen per les voreres i controlin amb més eficàcia els carrers bici de la nostra ciutat. No sé si són diferents. Doncs la primera, no sé si li podrem contestar, digui, però per la senyora Roura, potser. Bueno, no, això perquè és que normalment, doncs, quasi bé, bueno, sol passar per desgràcia durant tot l'any, no? Però quan ve en període del bon temps, doncs, se solen veure moltes més bicicletes per sobre les aceres. Crec que aquest és un problema que ja fa temps que existeix aquí a la nostra ciutat. El meu grup municipal ha insistit diverses vegades en aquest sentit i ens consta també que hi ha hagut algun altre municipal d'aquí, aquest consistori, que en alguna ocasió també ho ha demanat. Jo concretament avui passejant per aquesta rambla de l'Hospital, que ha quedat tan maca, doncs escolti'm, amunt i avall, i miri que hi ha un carril bici, i estan pujant les bicicletes i estan baixant les bicicletes. No sé si tenen alguna previsió de fer de cara a aquest temps que no circulin tantes bicicletes per sobre les aceres. Sí que està previst anar fent campanyes de conscienciació als ciclistes. Sabem que volem una ciutat que s'hi passegi, que s'hi vagi en bici, però evidentment s'han de complir les normes. Anirem fent campanyes, però també avisarem que la Guàrdia Urbana faci més aquesta pedagogia d'anar fent una bona utilització dels carrils bicis i de les bicicletes. I controlin amb més eficàcia els carrils bici de la nostra ciutat? Sí, evidentment que és referent a les bicicletes, però en aquest cas podem referir més amb els cotxes que no pas a les bicicletes. Miri, jo he rebut diverses queixes principalment del que és la zona del Vic Sud, de l'estadi i del Remei. Concretament, jo, no sé si recordo si va ser la setmana passada, hi vaig anar un dia al matí i en un dia, res, en mitja hora, vaig tirar 3 fotografies al carrer Bisbe Estrau. Els hi faré arribar al Bisbe Estrau, que veuran vostès que el que és el carril bici constantment, però constantment, veig que el senyor Benjamí que fa així amb el cap, no sé si l'apareix, constantment, però constantment hi ha cotxes aparcats amb el carril bici. El prec seria, si realment vostès permeten que hi hagin els cotxes aparcats al carril bici, el prec seria treguin el carril bici i facin una parada de càrrega i descàrrega. I a més, ha sortit publicat a la premsa el carril bici que hi ha aquí a la Rambla de l'Hospital amb una fotografia, el 9-9 concretament, crec que era del divendres de la setmana passada, també els cotxes aparcats al carril bici. Això dificulta molt a la bicicleta, perquè, esclar, si el moment que ve la bicicleta sol el cotxe ha d'anar al carrer i aquí poden haver-hi molts inconvenients. En tot cas, repeteixo, el prec seria posar una miqueta de mà en aquest tema, perquè jo els hi portaré fotografies, i ja li dic, en cosa de mitja hora, jo vaig anar 3 fotografies de 3 cotxes diferents que aparcaven sobre el carril bici. Sí, si passa això, evidentment continuem tenint un problema amb les bicis, tenim un problema amb els cotxes. Jo diria que hi ha un petit problema d'incivisme que, per molt que posem moltes campanyes, que posem més guàrdia urbana, també hi ha d'haver-hi la responsabilitat i la corresponsabilitat de cada un dels ciutadans de Vic que també ens hi han d'ajudar. Treballarem en aquest sentit, però evidentment jo des d'aquí un clam també als ciutadans de Vic, als conductors, als ciclistes, que pensin no només en el seu propi cotxe, en la seva pròpia bicicleta, sinó en la gent que a vegades va a peu, la gent que va amb cadira de rodes, la gent que va amb cotxets, perquè si no fem una mica aquest treball personal i conjunt de pensar més en el bé comú, la ciutat tindrem problemes, totalment d'acord. De tots, donem per acabat el ple.